Yesa el vaig conèixer a partir d'un amic. Les activitats que es fan a Yesa són voleibol, pàdel, futbol i running. Els beneficis que em donen són que practico esport, que és el que més m'agrada. Desfogar-me, desconnectar dels problemes que tinc al llarg del dia. Hi ha companys amb els qui parlo, després estan els monitors que m'ajuden en tot el procés. Durant aquests mesos he vist una gran evolució de tots els joves que venen al programa, han adquirit independència, han trobat el seu espai de referència, han fet amics i sobretot he vist un canvi d'hàbits en el seu dia a dia. Han involucrat l'activitat física i això els ha fet que es sentin molt millors, més actius, més vius i més feliços. Yesa me había ofrecido venir a hacer tenis, en este caso, y también pádel, que es lo que estoy haciendo ahora, y ahora me está empezando a gustar más. Cuando acaba la actividad me siento bien, orgulloso de mí mismo por lo que he hecho. És molt important la nostra tasca com a generadors d'hàbits saludables perquè com a graduats en CAFE, que som, en aquest programa, els educadors, hem d'aconseguir que aquests joves involucrin l'activitat física en el seu dia a dia i ho vegin com una activitat molt positiva que els portarà molts beneficis en el seu present i en el seu futur. A mí lo que me gusta más del proyecto Yesa es que cada lunes venir a correr es algo que nunca he hecho antes. Lo disfruto mucho, progreso, tengo más resistencia que antes y haces nuevas amistades. A Sant Boi varen participar al programa Yesa i alguns joves en la cursa popular de la vila. Va ser una activitat que vàrem programar amb 5 mesos d'antelació i va ser una experiència molt satisfactòria per nosaltres i pels joves per aconseguir una fita que per ells semblava impossible. Bastante cansancio, porque a mí no me gusta correr, pero bueno, me esfuerzo más y mejoro más mis estadísticas y soy más fuerte. Y empezamos a hacer running y estamos corriendo con él y toda la vuelta y me está ayudando a progresar y a cambiar en mí rotundamente mi cuerpo y mi mente también. Un dels objectius de Yesa, a part de fomentar l'activitat física saludable, és acompanyar aquests joves i aconseguir que aconsegueixin feina o bé que es tornin a involucrar als estudis. I aquí a Sant Boi tenim un cas d'èxit d'un noi que es diu Lautaro, que ha aconseguit treure's el carnet de carretillero gràcies a anar al servei prelaboral i allà, sent còmode, ha pogut retomar els seus estudis i esperem que aviat aconsegueixi una feina. El programa Yesa el recomanaria a una amiga. Com vaig fer al principi, doncs només em van dir a mi i jo vaig portar 16 persones més el primer dia. Es un honor estar aquí. Te educan bien y te ayudan.